En aquesta explicació sobre vídeo participatiu, l'Agustí, que és cineasta, i jo, que em vaig formar en aquesta tècnica, us explicarem bàsicament dos temes. El primer, que és el vídeo participatiu, i el segon, nocions bàsiques sobre el llenguatge cinematogràfic. El vídeo participatiu és una eina per crear de manera comunitària un vídeo. És una manera molt democràtica de presentar les idees i crear coneixement. Importa més el procés i la qualitat del contingut que la qualitat visual del vídeo en si. Per què ho volem utilitzar com a eina? Bé, ens pot ajudar a transmetre emocions que de manera escrita no es transmeten. Ens permet donar veu a persones que no estan representades i permet discutir sobre idees i tenir debats arribant a una conclusió. S'utilitza molt, sobretot, en països del sud, subdesenvolupats, que no subdesenvolupats, és a dir, desenvolupats d'una altra manera. I, bueno, per donar veu, no? Per donar veu a persones que estan en conflictes i que normalment no, la seva veu no se sent. Aleshores, per què utilitzar-la en el marc de la crisi climàtica? Bé, el vídeo participatiu ens ajuda perquè les veus de les persones que més patiran el canvi climàtic no sempre estan representades. És a dir, la gent jove, per exemple, fins als 18 anys no pot votar i seria la més afectada pel canvi climàtic en el futur, igual que comunitats del sud. A banda, les persones més afectades, molts cops els hi falta un espai on debatre el que els preocupa i fer aportacions. I el vídeo participatiu permet reflexionar, però també materialitzar les idees d'una manera que pot arribar al públic objectiu de manera més eficaç. És a dir, en lloc de presentar un informe, es presenta un vídeo amb les conclusions de les veus de les persones que estan més afectades o que volen transmetre una idea. En el marc del projecte AIS hi ha principalment dos temes de recerca, tot i que aquí n'hem volgut destacar tres. El primer és preocupacions, prioritats i reptes que els joves perceben sobre canvi climàtic i energia. El segon, per què no hi ha més gent jove interessada per fer coses pel canvi climàtic, si ells i elles seran les més afectades. I en tercer lloc, recomanacions que les persones joves fan al municipi respecte a canvi climàtic i energia. Els passos del vídeo participatiu és triar el tema, després, que seria un d'aquests tres en el cas del projecte, després triar i pensar una idea, que l'Agustí després us parlarà de la importància de la idea, i es fa a través de l'escolta activa i comunicant amb assertivitat, és a dir, amb les persones del grup amb les que es fa el vídeo, és molt important saber escoltar i debatre de manera democràtica. Això ens permet definir un storyboard, que després també s'explicarà, dibuixant. I es defineixen els rols, qui grava cada escena, qui fa la veu, qui s'encarrega del so, i sempre respectarà que qui té la càmera en aquell moment la té. I després li tocarà una altra persona. Però es tracta d'intentar no monopolitzar els espais. Després es grava, s'edita, es presenta el vídeo i normalment es presenta davant d'una comunitat de persones per poder reflexionar. És a dir, la reflexió es fa en el procés i després de crear el vídeo i després del procés, quan es presenta a la comunitat, s'obre un debat perquè el vídeo és una eina pel debat mateix. I res, ara, bueno, aquí us presento un moment l'storyboard, que us el podreu descarregar, deixarem un enllaç perquè us el pugueu descarregar, per qui vulgui. I ara passaríem al meu company Agustí, que parlarà de les nocions bàsiques del llenguatge cinematogràfic, perquè per gravar un vídeo, encara que sigui amb el mòbil i que sigui un vídeo d'un minut, és interessant conèixer aspectes tècnics amb els que podríem estar hores, bueno,
anys aprenent i les sintetitzem de manera molt resumida. Aquests seran els temes dels que parlarà. Per portar a terme un treball audiovisual o un relat o un vídeo o un documental o el que vulguem, hem de treballar tota una sèrie de temes previs abans, no? Llavors ara, o sigui que al final de tot el treball que farem avui acabarà amb el que seria un storyboard. El primer de tot, i si no hi ha això, no hi ha res, és tenir una idea. El que hem de tenir en compte és que aquesta idea en la comunicació que estem es transmet a través de dos grans eixos. Un eix espaial i un eix que és temporal. El que seria la pintura, la fotografia, sense entrar en detalls massa profuns, es mouria en un eix espaial només. O sigui, o l'escultura, que seria un eix espaial. En canvi, per exemple, la música es mouria en un eix temporal. Per tant, el vídeo o l'audiovisual o el comentari, el que sigui, es mou en aquests dos eixos. Per tant, l'espai, quan el tenim? Quan anem a gravar o filmar. Vale? Però el temps no. Quan fem el temps? Sobretot el temps, el que és molt important en el temps és el ritme. Perquè un documental, un vídeo, sigui àgil, no vol dir que sigui ràpid. Això és un error que hi ha molt, que es passa molt avui dia. Llavors hi ha un altre tema molt important, que és el tema de quins codis utilitzo. Quines imatges utilitzo. Jo creo una història i s'acaba amb el receptor. Per tant, la manera com el receptor rebi aquesta història serà determinant per entendre la història. No és el mateix un receptor amb un mòbil que un receptor amb un cine gran. No és el mateix. Per tant, el meu codi, la meva idea, tenint en compte com ho rebrà la gent, ha de ser diferent. Això en quant als formats. O sigui, avui dia hi ha com quatre grans formats a nivell audiovisual. Un que seria el mòbil, un altre seria la gran pantalla, els grans formats, l'altre seria les sèries. La televisió ha perdut molta força davant de les sèries. I l'altre seria tot aquest camp més, diguem-ne, de moviments socials, etc, que és com un alternatiu, però que és molt estès, també. I que aquí la gent fa molts documentals i moltes festivals, els curs que deies, seria tot aquest, seria tot aquest camp. Tot això que hem parlat, ara s'ha d'entendre, també amb el públic que va determinat. O sigui, imagineu-vos, la idea d'un cotxe, si el col·loquem amb gent del segle XV, no entendrien res. Els cavalls, quan van arribar a Amèrica, els indígenes no sabien de què era. O sigui, és a dir, els codis que fem servir han de ser codis que també facin servir a la gent que va al receptor. I aquí hi ha un tema generacional important. Perquè moltes vegades, si tu penses que tu fas un documental o un vídeo per un públic determinat i no tens en compte els codis que es mouen en aquest públic, estàs fent un problema de comunicació. Per fer aquest treball audiovisual necessito un llenguatge determinat. Val? Llavors, quin és el llenguatge bàsic audiovisual que jo necessitaré? Són els plans. Jo he dividit aquí en tres grans blocs de plans, es poden dividir més, Un que serien els plans expressius, que serien aquests. O sigui, és a dir, quan jo vull transmetre una vida interior, és a dir, una idea o un sentiment, una emoció o una expressió meva, és el que se'n diuen els plans expressius. I que serien aquests plans més propers a la cara. Per exemple, si jo faig una entrevista, no puc fer una entrevista amb un pla general. Sí que en un moment determinat, si és molt llarga l'entrevista, com a recurs, puc anar. Però el que ha de ser, bàsicament, l'entrevista, ha de ser algun pla d'aquests. Normalment les entrevistes van servir plans mitjos, perquè són més, no són tan intensos. I llavors et permet, si en un moment determinat vols destacar amb alguna idea o una emoció, te'n vas a un primer pla, o un primer exemplar. Aquests serien, diguem-ne, el que serien els plans expressius. Val, passem a un altre.
Això seria el que serien els plans descriptius, que se'n diuen. És a dir, plans que sobretot estableixen la relació entre les persones o la relació entre les persones i els objectes. Val? Serien aquest tipus de plans. Fixeu-vos que som més oberts, estem més allunyats que els altres, del que seria el món interior. Aquí, per exemple, veieu aquesta parella està celebrant l'aniversari, és relacional. I aquí serien els plans generals, que són quan veig un paisatge o un ambient. Aquestes són les eines que tenim per moure'ns. Per tant, aquell relat que hem parlat abans, aquella idea que hem parlat abans, l'hem de traduir no en textos, sinó en plans, en imatges. Mm-hmm. Val? Bé, passem. Aquí seria molt important, serien els plans de detall. Els plans de detall es fan servir poc perquè el seu sentit ho té quan aquell pla té molt valor. Imagineu una escena en la qual hi ha una persona que vol enverinar una altra. Estan asseguts, vale, jo faig un pla mig o un pla de conjunt, en el qual estan allà, després faig un primer pla d'una persona que mira cap allà, i llavors vaig a un pla de detall en el qual obro l'anella i li tiro el verí a la copa. Vale? Llavors això seria... Per dir aquest pla de detall, tot allò canvia. Té molta força. Mm-hmm. Això us he posat, això és un documental que vaig fer fa l'any passat sobre les dones de Burkina Faso, que es dediquen a reconstruir les cases i amb tot elements naturals. I llavors això era l'anunci de l'exposició. O sigui, la mà de la dona reconstruint la casa, pintant la casa. Seria un pla de detall. Però aquestes són les eines bàsiques que tenim perquè això llavors haurem de col·locar en el storyboard. Quin pla d'aquests fem servir. Aquí tindríem un pla, seria com una paraula o una frase. I un grup de plans seria una escena o una seqüència. La manera més fàcil de començar és amb un pla general. Uh-huh. Aquesta és la manera que sempre tu a partir d'allò pots crear un discurs allà dintre. El pla de detall és molt bo començar quan és molt significatiu. Però si no és significatiu, et perds. Uh-huh. Per què jo haig de començar amb un pla de detall si no té sentit? Uh-huh. Una mica el que diem és que el pla general, traduït al conte, era una vegada en algun lloc. Era una vegada en algun lloc, seria un plano general, traduït en imatges. I això seria una mica per començar, són els planos més recomanables per començar una història. Diuen molts, jo estic d'acord amb ells, molts directors dels més importants del cinema, que perquè hi hagi una bona pel·lícula fan falta tres condicions. La primera, que hi hagi un bon guió. La segona, que hi hagi un bon guió. I la tercera, que hi hagi un bon guió. Aquest és el tema clau. Ni càmeres, ni ara quina virgueria d'imatge, ni res d'això. No, no, realment. Perquè hi hagi una bona pel·lícula, el primer és que hi hagi un bon guió. Si no, tot l'altre cau. Per tant, és on ens juguem la pel·lícula, és en el guió. Fixeu-vos, dèiem abans que la Cristina ha plantejat un tema, tres temes has plantejat, i dèiem d'aquells tres temes agafem una idea de com portar a terme un tema d'aquells, de convertir-ho en una idea. Uh-huh. Val? El tema clau d'un guió és que ha de ser una història que hi hagi un conflicte. Si no hi ha conflicte, no hi ha història. Això ho va dir Aristòtils ja quan va parlar de la comèdia i tot això. O sigui, tu pots fer un descriure, evidentment, eh? I aquí hi ha la diferència d'un reportatge o un documental, o d'un reportatge o d'un vídeo que volem fer, un curtmetratge o el que sigui. I d'un reportatge pots agafar i anar per la carretera i dir, mira, doncs aquí hi ha aquesta botiga, aquesta altra i aquesta altra. Entrevistes un parell de persones, això ho fan molt esteves. Però això no és un relat. Et mostra allà una... Si tu veus una història, ha d'haver un conflicte. I perquè hi ha un conflicte, doncs ha d'haver una idea. O sigui, aquella idea, quin conflicte té, no? Aquella... I llavors, i de conflicte ha d'haver-hi un conflicte principal. Val? Un conflicte principal que les primeres imatges de la pel·lícula ja t'han de fer referència a aquest conflicte i al final serà la solució del conflicte. Per exemple, un tema de canvi climàtic seria el conflicte principal, és que
bueno, tenim 10 anys per mitigar, sí. perquè si no ens anirem a 4 graus, sí. I les conseqüències que això... No, això és un conflicte. Això és un conflicte. El conflicte seria, quin tries d'aquests? Trien un. Que cal mitigar el canvi climàtic en 10 anys. Va. No, cal mitigar la solució. Ja. Quin seria el conflicte? Que estem emetent masses emissions de CO2. I això comporta? El canvi climàtic. Ja està. I això ens portarà a una destrucció. Vale. Això és el conflicte principal. Aquest és el conflicte principal. Mm. Però tu aquest conflicte principal com el desenvolupes? Quins són conflictes? No. Sí, seria el subconflicte de... És molt interessant. Sí. De que emetem masses emissions de CO2 a través de l'energia. Per exemple, exacte. A través de menjar massa carn. Per exemple. A través de... Vale. Sí, vale. Sí. I llavors, al final, què hauria de ser? Que no mengessis massa carn? Què et sembla? Bueno, o sigui, també està el tema de... De conscienciació, de la... no? També està el tema. Què vol dir? Que no és només el menjar massa carn. No, sí, no pot ser aquesta, al final. No, clar, hauria de ser una cosa... Al final ha de respondre al conflicte principal que t'escolta. Bueno, és el canvi de sistema. Canvi de sistema, per exemple. Una vegada tens un guió, has d'anar a localitzar. Localitzar vol dir a on tu dius el grup, si estàs treballant amb... Ja us digué, tot això és riquíssim fet a nivell cooperatiu. Riquíssim, riquíssim. A on decidim que això ho anem a fer. Per tant, hem d'anar-ho a visitar, hem d'anar-ho... a veure-ho, i a partir de la localització i amb el guió fem el pla de rodatge. He fet una cosa super senzilla, perquè el pla de rodatge... Aquí hi ha un tema que hem treballat moltes vegades, els guions amb colors, o sigui, a partir dels guions, en diferents colors, vas traient què són personatges, a quins llocs, per exemple, el color verd serà aquest personatge, el color blau serà aquest personatge, el color vermell serà les localitzacions. I llavors, a partir de tot aquest buidat, és com fas el pla de rodatge. Aquí s'ha fet una cosa supersimple, imaginava per la gent, però bàsica per a la gent del taller, que seria el planning de dies i llocs. O sigui, com que ja hem anat a localitzar, hem de fer un planning de dies i llocs. Segon, conèixer bé el lloc. Allò que us deia, les llums, els espais, si hi ha gent, si no hi ha gent a aquella hora, etc. Tercer, permisos. Si calen. Una cosa, que és una tonteria dir-ho, però que és clau en els rodatges. És clau, la puntualitat. I tant. I finalment, l'equip tècnic estigui a punt, que no és cap tonteria. És a dir, les vegades que un rodatge ha anat en l'aire perquè no estaven les bateries carregades. No hem de confondre el guió amb el guió tècnic. I és un error començar per un guió tècnic. O sigui, tot el que us he estat dient és un procés. I què procés s'ha de seguir? Que si no seguim aquest procés, tot cau. Si no pot... Això, hi ha molta gent que comença i diu, fem el guió, comencem fent un guió tècnic. Però esclar, no hi ha ni una idea, ni un tractament, ni un argument, ni un conflicte, ni quin és el conflicte principal, ni quin és el conflicte secundari, i llavors es perden, fan una cosa que no. O sigui, el guió tècnic ha de ser en aquest moment, no abans. Quan ja tenim clar la pel·lícula, que en tenim la història, que en tenim clar la localització, tenim clar els personatges, tenim clar els rols, doncs fem el guió tècnic. I a partir del guió tècnic faríem l'storyboard.